Benvingut i benvinguda al Consell d'Innovació Pedagògica, el punt de trobada d'entitats i institucions amb una clara vocació educativa. Barcelona és una ciutat viva que compta amb un extens teixit d'institucions de renom, dins l'àmbit cultural, científic, social i artístic, entre d'altres. L'Ajuntament reconeix amb orgull la singularitat, la qualitat del coneixement i l'expertesa d'aquestes institucions. Amb voluntat de seguir apropant tot aquest talent, experiència i trajectòria, el Consell de Coordinació Pedagògica dona pas al Consell d'Innovació Pedagògica, que vol ser el punt de trobada de les diferents entitats que tenen entre els seus objectius contribuir a millorar la qualitat educativa a través de metodologies innovadores que fomentin el treball en xarxa, el compromís social i el dret a l'educació i, per tant, a construir ciutadania. El Consell contribueix a enriquir la comunitat educativa teixint aliances entre entitats i centres educatius. El Consell d'Innovació Pedagògica propicia que els centres educatius contemplin, com una opció de valor, enriquir el seu currículum i el seu projecte educatiu a través de propostes i experiències fora de l'aula. Experiències educatives, singulars i plurals, que aprofitin el coneixement especialitzat i l'experiència de les entitats, que vinculin els infants, els nois i les noies de Barcelona amb les entitats, que les coneguin, que interactuïn amb els seus sabers i que se les sentin com a pròpies. Per aconseguir tot això, el Consell facilita la relació entitats-centres, convertint-se en un dels protagonistes de l'ecosistema educatiu i visibilitza les propostes educatives de les entitats. Les 159 entitats que conformen el Consell d'Innovació Pedagògica són el motor de canvi del propi Consell. Impulsen i lideren propostes, participen en grups de treball i espais d'intercanvi, i es comprometen socialment amb l'educació. Comparteixen coneixements, s'alien i cooperen dins d'aquesta incubadora de projectes. El Consell d'Innovació Pedagògica garanteix la qualitat de les propostes educatives de les entitats i vetlla pel compliment dels valors fonamentals: compromís social, qualitat pedagògica, innovació educativa, treball en xarxa i equitat pels infants i joves de la ciutat, fomentant la retroalimentació d'aquests valors a la ciutat i apel·lant directament a la seva ciutadania.